La plantilla de la unitat de repartiment de correus al Prat s'ha concentrat davant el seu lloc de feina per denunciar la manca de personal que afecta la majoria de centres de treball de Catalunya. La protesta ha estat convocada per UGT i Comissions Obreres, sindicats majoritaris de la plantilla de correus a Catalunya que assenyalen que actualment no es cobreix entre el 30 i el 40% dels llocs de feina, forçant el personal a treballar sota mínims. Ara mateix en aquesta situació sanitària tenim un problema greu. Hi ha molts companys i companyes que han estat de baixa, no s'han cobert les seves places i ara mateix el ciutadà té un problema per rebre la seva correspondència. Hi ha cues a les oficines, retraso de mesos de repartiment de la correspondència i tot això es deu a la falta de la cobertura de plantilla que hi ha a tot arreu de Catalunya. Aquí en el Prat és evident que hi ha companys i companyes que han estat mesos de baixa sense cobrir. Una situació que els sindicats asseguren que s'ha agreujat arran de la crisi de la Covid-19. Actualment, els i les treballadores d'aquesta empresa de capital 100% públic constitueixen el segon col·lectiu laboral amb més persones contagiades per coronavirus, només superada pel sector sanitari. Debido a la gestión del presidente de Correos, que después de declarar el estado de alarma, continúa una actividad normal, pero no solamente una actividad normal, sino que los propios trabajadores, los carteros, salieron a la calle sin medios de protección, ni mascarillas, ni geles, ni guantes, ni nada. Eso ha originado de que seamos el segundo colectivo más afectado en cuanto al número de contagios, en cuanto a confinamientos. La del Prat ha estat la primera de les mobilitzacions de la plantilla de Correus que protestaran arreu de Catalunya per denunciar la sobrecàrrega de treball, el perill per la salut de la plantilla i els retards i afectacions al servei. A la protesta hi han estat present l'alcalde del Prat, Lluís Mijoler, i el primer tinent d'alcalde, Juan Pedro Pérez.